Ara digueu, la ginesta floreix, arreu als camps hi ha vermell de rosella. Amb nova falç comencem a segar, el blat madur i amb ell les males herbes. Joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. No hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Seques esdevenen cims, pujats per esglons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens en mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ara digueu, ara digueu.
persones que s'apleguen aquí a la plaça Pius XII estan esperant començar a fer aquesta gigaonada, s'estan donant les instruccions i tothom té moltes ganes d'apuntar-s'hi. Per tant, aquesta maragassa... La confluència entre el Passeig de Gràcia i la Diagonal, el David Melgarejo, encara formades aquí les fileres, David? Seguirem amb els discursos previstos en l'escenari que l'organització ha batejat amb el nom de Voluntat, que és la punta de la Diagonal, la plaça Pius XII, i l'acte acabarà en el vèrtex, molt a prop d'on és aquest set de TV3 des del qual els parlem, l'escenari Victòria, amb els parlaments